El llançament d'una moneda al Palau Blaugrana, en el moment que Fernando Romay es retirava a la banqueta després de cometre la 5a falta personal, ha reobert la polèmica arbitral. Poques hores després, el jutge únic del comitè de competició decidia no sancionar el Futbol Club Barcelona perquè considerava que havia estat una acció aïllada d'un aficionat, i sí a l'àrbitre principal, Víctor Mas, per no haver reflectit l'incident en l'acte del partit. Tot i l'aixecament cautelar de la sanció, l'estament arbitral està molt molest amb les decisions del jutge únic escollit pels clubs. Con el juez único estamos seriamente preocupados, estamos cortos y también indignados, porque de 72 fallos que ha emitido en la actual temporada, 71, todos han sido más o menos que por ser casos aislados no se responsabiliza al club donde se ha cometido la agresión física, como es pegarle una patada, un puñetazo y una moneda en la cara a un árbitro, salivazo, encendedores en la cabeza, cualquier clase de agresiones que han tenido los árbitros, no se ha juzgado por ser casos aislados. Yo he dicho una frase y la vuelvo a repetir, que un día le pegarán un tiro un espectador a un árbitro i com un cas aislado tampoc podrà ser juzgado nadie, sinó que l'àrbitro s'ha quedat sin vida. Els mateixos àrbits, a més, dona la casualitat que els àrbits, quan piten, doncs, per regla general, també nosaltres estem llegint contínuament que molts són els entrenadors i jugadors i mateixos espectadors que no estan d'acord amb les seves actuacions. I llavors, què hi ha que fer? Hi ha que respectar l'actuació arbitral, que si no, llavors això seria un desastre. Doncs jo crec que els mateixos àrbits també tindrien que respectar el conducte actual del comitè de competició. Hola, què tal? Ángel Sancha ja s'ha dirigit al president de la Federació Espanyola per demanar-li suport en les reivindicacions davant els clubs. Bé, el moment arbitral és un moment difícil perquè estan augmentant de forma alarmant el nombre d'incidents. És a dir, nosaltres ja teníem detectat que amb aquests 3 primers mesos de competició l'augment ha estat el doble, exactament el doble d'incidents que hi van haver l'any passat, les mateixes dates, i això ens preocupa. Vicent Sanchís, León Arencibia i Víctor Mas són alguns dels àrbitres amb més prestigi del nostre bàsquet, mentre que Gallo o Escobar són alguns dels pitjor considerats. Els àrbitres de bàsquet també fan equivocacions que poden decidir un partit, com en el Clesa Madrid de fa unes jornades. Per això, Ángel Sancha es passa cada dia moltes hores revisant els vídeos que els clubs li envien. Després d'examinar-los, prepara un informe amb les equivocacions i l'envia als àrbitres. Unificar els criteris és un dels seus objectius. El nivel del arbitraje es ni tan bueno como nosotros quisiéramos, ni tan mal como se nos juzga. A nivel europeo, a nivel internacional, hoy día en el ranking somos los número 1. La competición nacional, como está rodeada de una tensión económica, psíquica y de todas clases, y hay que buscar un culpable. Cuando los clubes hacen unos desembolsos económicos cuantiosos y cuando se hacen unos parámetros de la competición que luego resultan negativos, no cabe duda que no se va a juzgar ni a la mala administración, ni a los malos fichajes, ni a la mala dirección técnica. Bueno, el arbitraje en España no es bueno, lo que es claro que es un problema mundial, que no solamente en España hay problemas, en Europa hay muchísimos problemas. Entonces eso no quiere decir que no tengamos que intentar mejorarlo. Yo creo que todo lo que se haga es poco y en ese sentido yo creo que los entrenadores como colectivo nos ponemos a la disposición de la Asociación de Clubs para tratar de unificar un poquitín más criterios, que creo que es un tema decisivo. Comparativamente con el resto de Europa, creo que el nivel medio de los colegiados españoles es muy bueno. Pues es el mejor o de los 2 mejores de Europa, ¿no? Lo que pasa es que tampoco yo creo que esto debe ser un parámetro definitivo, ¿no? Pensamos que el baloncesto, el nivel técnico del baloncesto está creciendo muy rápidamente y que el de los árbitros debería crecer del mismo modo, ¿no? Entonces, el problema que se plantea aquí, y es la palabra que está de moda últimamente, es el professionalisme. En una experiència pilot de la federació, els col·legiats Betancourt, Mitjana i Mateo Ramos són els primers àrbitres professionals del bàsquet espanyol. Tot i això, el debat sobre el professionalisme arbitral està encara molt verd.
Mentrestant, els àrbitres es van preparant. Se tiene que llegar a la profesionalización del árbitro cuanto antes mejor. Por una serie de considerando que hay que estudiar. No profesionalizar por profesionalizar, sino con unas condiciones econòmiques con arreglo a dicha professionalització. Aquí a Espanya l'arbitratge és el lloc d'Europa que paguem millor el problema arbitral. És a dir, cada jornada ens costa per partit 235.000 pessetes. Això ni a Itàlia es paga, no? Quan el nivell de vida és molt més elevat que a Espanya i quan hi ha més professionals que a Espanya. Això és la primera, per la qual els clubs estan disposats a fer aquest esforç com estan fent fins ara i el que sigui. El problema és que no es resol amb un problema econòmic. La designació arbitral per sorteig dels col·legiats principals és una de les novetats d'aquesta temporada. Ángel Sancha fa el sorteig amb un joc de bingo comprat en uns grans magatzems. El 11, Ballesteros, Real Madrid, BBV. Entonces comprobamos los cuadrantes y vemos que Ballesteros, los dos últimos partidos fue Barcelona, Atleza y Caja de Madrid, correcto. Yo pienso que cada árbitro tiene su partido y cada partido tiene su árbitro. Para mí cómodo, es mucho más cómodo, no cabe duda, que un Dios se la dé, San Pedro se la bendiga, pero creo que en esto se equivocan los clubes porque a lo largo de la temporada se está demostrando. La bola número 6 del sorteig correspon a l'àrbitre biscaí Juan José Neiro. Curiosament, com es pot comprovar en aquest llistat de designacions, Neiro no ha tornat a dirigir el Real Madrid després del polèmic arbitratge en el partit decisiu de l'últim play-off pel títol de Lliga. Alguns malpensats creuen que la sort també pot estar dirigida. Número 6. Encuentro Real Madrid Juventud. Está claro que si la bola de Neiro saliera para Madrid, como en esta ocasión ha salido, por supuesto se mantiene porque el sorteo es puro por acuerdo de la asociación y no se puede vulnerar por cuestiones que hayan ocurrido. Ángel Sancha va deixar l'arbitratge actiu després de 17 temporades 7 a primera divisió. Aquest xiulet d'or li van regalar als seus companys el 1972 amb motiu de la seva retirada. Ara ja fa 12 temporades que és president del comitè d'àrbitres. Tot i que no pensa en la retirada, per si de cas, dos dels seus fills, Luis Manuel i Eduardo, formen part dels 32 àrbitres de la primera divisió. La successió està garantida. Yo, por mi gusto, de luego, me gustaría morir siendo presidente del Comité Nacional de Árbitros, los años que fuera. Pero no cabe duda que todo tiene su etapa en la vida y llegará un día en que los propios árbitros, la propia federación, el propio Pedro Zugo, el presidente que en estos años, porque ya estoy hablando a lo mejor de 8 años más de presidente, ¿eh? Esto es una broma. Pero lo que está claro que hoy día, el día que me falte esto, pues me faltará toda mi vida. A la seu del comitè d'àrbitres es respira un bon ambient. Abans d'anar a pitar un partit de la FIBA, el col·legiat canari León Arencibia saluda el president. Ángel Sancha és un personatge peculiar i polèmic, però força volgut.